...agrair-vos que estigueu aquí, no estigueu esmorzant, no estigueu mirant ocells i fent llistes completes, com acaba dins en Xavi, i agrair a l'organització, sobretot en Francesc Kirchner, per haver-nos deixat venir aquí a explicar la nostra experiència amb la Tordera, que a mi, no, l'Eni, em sap una mica de greu perquè som el Delta Petit, que venim a parlar del Delta Petit en el Delta Gran, no?, i segurament una de les conclusions que us explicarem és que en el on vivim nosaltres el Glòria va ser molt beneficiós a nivell de l'espai natural, quan aquí el Delta ha estat el contrari. No? Si voleu després debatim el per què, jo tinc una idea, i si tenim temps i no m'enrotllo gaire, que veig que començo malament, us ensenyaré uns vídeos petits que, que us hem portat. Bones, bon dia. I jo, bueno, jo sóc l'Helena Ferrer i com diu la us explicarem aquesta xerrada que es diu Temporal, Glòria i Confinament, des, Balanç o Sort, que ja, ja veureu que eh, per nosaltres va ser una sort, tot i que no volem ofendre ningú perquè va ser un desastre en molts aspectes. I, i res, començarem ja i us farem un balanç. Per qui no estigui molt ubicat, doncs... Us explicarem que, igual que, que tots els deltes, el delta de Tordera és una zona humida, les zones humides, com sabeu, formen part del 4% de de la, la superfície de la Terra del planeta i allotgen un 40% de la biodiversitat del planeta. Per tant, és un és un lloc amb un amb un alt valor, no? Eh, té un pein, un pla d'espais d'interès natural i forma part, part de la xarxa de de conservació de la natura i està a la zona mediterrània, a Catalunya, a la zona occidental del Mediterrani, que com sabeu doncs passa eh, una ruta de migració molt important, que és la ruta occidental del Mediterrani i, i el Mar Negre. No? Eh, està situada entre el, les comarques del Maresme i de la Selva, entre Malgrat de Mar, els municipis de Malgrat, Malgrat de Mar i Blanes. El fet de que estigui entre tantes coses és una mica un hàndicap, no? Perquè hi ha una cruïlla d'administracions i ens ho ha fet una mica difícil en alguns aspectes, no? Tenim a l'ACA, tenim a Costes, tenim a la Diputació i altres ubicacions administratives que no ens ho han posat fàcil. En eh, aquesta diapositiva d'aquí... Bé, aquí veieu que és un dels tres deltes del país, juntament amb el delta del Llobregat i el delta de l'Ebre, de perdó i eh, és un punt estratègic per a la migració, com us dèiem, perquè és un punt on poden fer stopover entre els aiguamolls de l'Empordà i el delta del Llobregat, no? que els hi va molt bé per descansar, per agafar forces, per relacionar-se, per menjar, per niar, etc. No? Eh... A veure... Exacte, bé, doncs ara com sabeu una mica, us hem situat una mica, l'Enric us explicarà algunes, algunes de les coses que van passar, que van fer que hi hagués aquest canvi tan important no? es van alinear els astres d'una manera molt perfecta on hi van provocar aquest canvi bé, aquesta, eh, sí, justament el dia 21 de gener de, de, de l'any 20 eh, va començar el temporal glòria que va durar 3 dies bé, no us explicaré massa res més que no sapigueu però aquí tenim unes, les dades agafades dels piesòmetres i dels pluviòmetres del país si us hi fixeu i ara en giro perquè jo no ho veig, en aquí tenim un mapa on hi ha la pluviometria, fixeu-vos-hi que justament el lloc on te plou més seria la capçalera del riu Tordera, fixeu-vos-hi que és la zona dels de, que no ho conegueu entre la comarca d'Osona, la selva, és a dir, el massís del Montseny, la, la Tordera neix a prop de Collformic, i baixa fins a Sant Celoni, fa com una girada i d'Hostal Ric gira cap a Blanes i malgrat, no? que és un desemboca. fixeu vos que l'atac que blava més intensa és un que va ploure més. Aquí hi ha la, el, els cabals dels rius agafats abans, eh? tres dies abans del temporal Glòria i després del temporal Glòria. fixeu hi tots els rius, eh? des del Ter, que va passar de 5,59 metres cúbics per segon, a 633, és una bestiesa, eh? En el cas de la Tordera, que és el cas que ens ocupa, és un riu que té un cabal moltes vegades molt baix, i llavors la gent diu s'asseca a l'estiu, això no és veritat, jo vull trencar aquest mite, la Tordera no s'asseca a l'estiu, la sequem a l'estiu, que és molt diferent, nosaltres l'aixuguem a l'estiu, i fixeu-vos-hi que de, els dies abans del temporal Glòria estem a 1,4 metres cúbics per segon, passem als mesurats de 376 metres per segon a l'estació d'aforament de, de fugaz, de Fogàs de Tordera. El que passa que estimacions més eh, curades de l'ACA van fer que en el Rec Vivé, que és, un, és una mena com si diguéssim d'antic braç del riu que està a la zona de Malgrat i que desemboca en un càmping, que és un dels problemes que tenim en allà, eh, el cabal va arribar a uns 800 metres cúbics per segon. Eh? Per tant, això és una bestiesa en un riu que normalment doncs, no, té, no té aquests règims. Dir, sí que és conegut de fa temps les torderades, això la gent del país ho coneix, no? les torderades és... Eh, normalment a la tardor, però en aquest cas va ser, jo no vull dir excepcional, eh? però és un, és un, va ser, va ser molt més gran que el que és habitual amb una torderada. Aquí veiem unes imatges i ja l'Institut Cartogràfic va fer uns aplicatius en eh, la web en el que podies comprar la imatge, en aquest cas, si us hi fixeu, és del, del 16, quan la Tordera tenia, bueno, ja es veu els càmpings, si us hi fixeu, a la desembocadura, eh tant a la banda de dalt, que és la zona de Blanes, com la la zona de Malgrat, i és un delta molt influït doncs evidentment per la pressió humana, no? I aquest seria, si us hi fixeu, el Glòria entre el 24 i el 27 de gener del 20, per tant, el Glòria acaba el 24 més o menys la precipitació, però clar, hi ha aquesta mena de de, de delay, no, que en anglès queda millor, d'arreriment de la pluja i el desembocament. Fixeu-vos-hi que aquí es veu, això ja havia passat alguns anys, ja ho recordo, que es forma una illa, val? és com el delta de aquests braços que es formen per als sediments, i alguns anys es quedaven així, i llavors hi havia una illa molt xula perquè s'hi posaven molts xatracs i molts ocells que no, no es paraven, però en aquest cas va, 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 anar, va augmentar bastant. Penseu que l'augment des de l'Observatori Antic fins al final del procés de, del creixement del Delta al Glòria van ser 210 metres eh? De, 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 platja nova eh? i de llacuna nova. Si nosaltres agafem la llacuna, la fotografia del 2016 i li afegíssim el que ha augmentat, eh, en aquell moment va arribar a augmentar 6 hectàrees l'espai. Per tant, teníem un, un espai d'un petit, val? que no vol dir que no hi haguessin ocells, eh? hi eren. Després veurem que el fet de que, de que el problema que, que, que ens volem, volem explicar-vos no és que no hi haguessin ocells o no fos important, és que ara tothom sap que és important, quan abans tothom sabia que no era important o no volia saber que era important. No? I en aquí, si us hi fixeu, clar, eh, va augmentar l'espai i això es va juntar, eh, estem parlant del gener del, del, del 20, i al març del mateix any sabeu que va haver-hi el confinament i la suma d'aquests efectes és el que us volíem explicar avui. Exacte, això, això va anar així, ens van haver-hi aquests, aquests fets de que es va juntar tot. El 13 de març del 2020, eh, per un decret d'alcaldia, doncs, eh, no se sabia molt bé com es transmetia el virus, a més a més eh, no es podia garantir la, la salubritat de les aigües dolces. Van decidir per un decret tallar, tallar el riu. No? Aquí va ser on l'Ajuntament de Malgrat va demanar a uns ornitòlegs i aficionats que fessin un seguiment dels ocells del riu. Després, el 30 d'abril del 2020, l'Ajuntament de, de Malgrat i el 2 de maig del, del 2020, el de Blanes, van decidir tancar eh, tot accés possible des de la platja i en el riu i fer la zona restringida. En aquest moment també s'estava, palatinament, estava creixent i s'estava gestant l'associació de Natmont, naturalistes amb una i la Tordera, del qual en som membres, i vam ser els que vam estar fent una mica de, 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 de de força perquè es es valorés aquest espai, no? Això es va, va aquest tancament va, va suposar un un canvi molt important per la zona, tant pels locals com pels que pels foranis que venien, no? I aquest aquest tancament eh, va tenir molt de ressò, va va venir diverses televisions, aquí veia l'Anna a la saga de TV3, que va venir fer diversos reportatges també altres cadenes també va bueno, sortíem constantment per la ràdio, per la premsa escrita i també molta pressió a les xarxes socials que prenia un gran protagonisme, no només el tancament sinó el delta. No? I l'associació estava fent ja estava constituïda i anava fent jornades ornitològiques i de difusió de l'espai a l'hora que estava fent eh, reunions vàries amb els ajuntaments implicats per a poder, per a poder mantenir el tancament. Uh, hi va haver -hi una gran pressió, uh, ara ja hi havia més gent en aquest cantó del mirador que estaven mirant ocells que no pas a la platja, no? que havia sigut una zona molt infravolaurada amb una platja que s'hi feien unes pràctiques diverses però que no, no era, no era la, la que havia de ser i la gent fins i tot quan estava mirant ocells i veia eh, els incívics que estaven passant la, i estaven invadint la zona restringida pues, doncs, trucaven a la policia, les dues policies es van implicar molt i acudien a les, a les trucades per, per amonestar en els, en els infractors. Perdona que, digue, que si us fixeu, la gent ja li pots posar rètols i tot i saltava, aquesta tia es va quedar amb el biquini, és a dir, és al·lucinant, només faltava saltadors de pèrtiga eh, a les tanques. És evident que les tanques es podrien fer millor, però és al·lucinant el que arriba a fer la gent per saltar-se una... És a dir, no, ningú podia al·legar desconeixement, eh? i i fixeu que tot, el Twitter, que ja sabeu que és un lloc on la gent es fot moltes batusses, la gent, eh, com si diguéssim, castigant aquests comportaments. Eh? Vull dir que això va ser un dels canvis positius. Mm -hmm. Ara. Ara, jo us explicaré una mica més el treball científic. Eh, sort vam tenir doncs, que durant el confinament la tècnic de Medi Ambient de Malgrat de Mar ens va demanar a uns orritòlegs que ja portàvem anys doncs, eh, treballant a la zona doncs, que continuessin fent el seguiment a pesar del confinament. No? I ens va fer uns permisos per poder-nos assaltar tot aquell, si us en recordeu, eh, allò que passava abans, eh, que no podíem sortir ni del terme municipal i que venien els xèrifs de cada poble i et fotien tornar a casa i només podies sortir si passejaves un gos, però nosaltres podíem sortir, tenim el privilegi d'anar aquí, no hi havia ni ningú, i vam començar doncs, a entrar a Ornito, eh, que en parlaré també bastant d'Ornito, eh, les dades de del que es veia. No? Bàsicament, les dades de les, que veureu avui són dades que vam poder fer durant l'època que no hi anava ningú, només érem aquests 4 o 5 no? eh, ornitòlogues de que anàvem allà, més quan ja va començar a haver-hi l'aixecament dels confinaments comarcals, etc fins a, a les dades d'aquest, ara veureu les dades fins a aquest juny, totes les dades que s'han anat a, entrant en el, en el portal d'Ornito. Hi va haver-hi una xerrada a favor, no, com un debat, que jo crec que no hi ha debat, de les, de les, la ciència ciutadana i aquest exemple que us posaré Penso que és evident que està, bueno, és espectacular el fet de que la gent apunti eh, anònimament eh, o voluntàriament totes les dades de del que veu, que per nosaltres és un gaudi, no? Ai, mira, veiem un flamenc, no sé què, però després té uns resultats que podem nosaltres exposar-vos. Bé, i ara, us poso el... això és la tordera, eh? després us passaré un vídeo, no és eh, el gularó ni res, eh? I, i coses com aquesta que no s'havien vist mai eh, ho vam començar a veure. Aquest gràfic que us poso aquí, eh, primer de tot vull agrair Gabriel Gargallo, que és el que ens ha ajudat a fer a través de les dades d'Ornito, eh, veieu en blau les dades dels 10 anys anteriors al temporal, no? des del 2009 al 19 dades eh, reals, eh, per mesos. Després, aquests, les, les altres són les dades d'aquests dos anys. Què ens està dient? Pues que hi ha moltíssima més gent de la que no hi havia abans que va a la Tordera a veure ocells i ho puja ornit Si us hi fixeu, evidentment el cap és el mes de juliol, perquè la gent al juliol tendeix a anar-se de vacances, eh, i per això hi ha menys observacions, però eh, és espectacular. I penso que aquest és, hi ha un efecte interessantíssim de tot el que ha passat. És a dir, la gent ha valoritzat l'espai i la gent va allà a gaudir de l'espai. I això és el primer efecte, que penso, tenir en compte. Ara anirem veient espècies per espècie. Jo he triat unes, podria haver triat moltes, però l'efecte que veureu és bastant semblant a totes. Eh? La primera espècie que us vull explicar és l'àliga pescadora. Si us hi fixeu, en aquests gràfics estan fets com si diguéssim, eh? ens els va fer el Gabriel Gargallo, la probabilitat, no, de les dir, el, nombre de vegades que l'espècie s'ha vist eh, respecte al nombre d'observacions i més no, que, que s'ha anat allà. Si fixeu, l'àliga peixatera era pràcticament inexistent en l'espai, però és que fixeu-vos-hi que ara ha, ha esdevingut una espècie que hi és i ha crescut amb bastanta probabilitat. Després, si em deixen, us passaré un vídeo que vam gravant aquí. Eh? fixeu que bàsicament eh, es veu en el pas postnupcial, que és lo normal en la majoria de comarques en migració. No? El maresme és típica veure-la a aquesta època. Una altra espècie que en aquest cas ha estat espectacular és l'ànec blanc, l'ànec blanc ja el coneixeu, és una espècie típica de, de, llacunes, de llacunes salobres de litorals, i fixeu-vos-hi el gràfic que tenim els 10 anys anteriors i fixeu-vos-hi la quantitat de de, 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 dades, de, de probabilitat de trobar-se. Jo vull que us fixeu, perquè aquest patró es repeteix, aquí hi ha l'últim típic no? dels, dels llocs, eh, la migració prenupcial i postnupcial. Però fixeu-vos-hi que els anys anteriors, els 10 anys anteriors, i això es repeteix bastant, a la migració postnupcial n'hi ha molt menys. I per què? Doncs perquè, com us ve a dir l'Heleni, l'espai era una platja nudista. Una platja nudista, que a més a més hi havia una platja nudista que anaven a la gent a, doncs, a buscar altra gent per fer coses que fa la gent que, que, quan es troba per les canyes i tal. No? Llavors era un espai una mica marginal i per tant no hi anava molta gent però sí que hi anava eh, banyistes. No? Llavors, clar, evidentment, totes les espècies que passaven doncs, evidentment no s'aturaven. El primer efecte del tancament, fixeu-vos-hi, l'ànec blanc. És més, l'ànec blanc ara és molt com si diguéssim aquests dos últims anys, et tiro segur de veure juvenils que es passen setmanes eh, neixen doncs, els llacs de la Catalunya Nord o del Delta o de la Camarga i venen a passar aquí unes vacances i s'estan grups importants, fins i tot hi ha un grup de 16 juvenils que han estat, doncs, l'any passat van estar per aquí, ara n'hi han dos, ara, és a dir, ara, avui, eh, estan allà, una altra espècie, fixeu-vos-hi, que també ha augmentat molt gran, molt enormement la probabilitat de ser detectada, en aquest cas el xerrasclet. Eh? Evidentment, aquesta espècie en la nostra zona és molt abundant al prenupcial, però tornem a tenir el patró de campos nupcial que abans passaven de llarg, doncs també és possible que, que s'hi aturin. Aquesta és una altra espècie increïble, però també aquí hi ha molts factors, també hi ha el gran augment de les poblacions d'altaiques. Aquesta espècie, eh, fixeu-vos-hi, es torna a repetir el patró. Tenim el, més o menys el prenupcial nupcial eh, es detectava, però el postnupcial era zero. I ara fixeu-vos-hi que fins i tot els mesos tan Uh, plens de gent a la platja, com era abans el juliol, agost, setembre, és quan es veuen més, no? Quan abans no era així, fixeu-vos-hi les dades dels 10 anys anteriors. No estic dient les dades d'un any, no, no, 10 anys anteriors versus les d'aquests dos últims anys. Aquest ha estat el detonant, també, hi ha una espècie de bandera, i fa una mica vergonyeta parlar d'això aquí, quan aquí davant, no sé, no sé quants segons 500, 1.000 flamencs, Aquí va haver-hi un estol, que és aquesta imatge de 49, que es va aturar allà, però va ser espectacular perquè les xarxes ja sabeu que funcionen molt, molt, molt ràpidament i tota la gent de Malgrat i de Blanes, la gent que no està interessada o no coneix els ocells, però van anar a veure els ocells. Sort que els ajuntaments ja havien fet, en aquest cas, els observatoris i aquesta, aquest estol doncs va sensibilitzar, jo crec, molt més la població que molts 10.000 documentals d'en Rodríguez de la Fuente. Llavors, si us hi fixeu, eh, bueno, la gent venia i deia, ai, d'on estan els pelícanos? Bueno, senyor, els pelícanos no, els pelícanos és altra cosa, eh? això són flamencs. Però fixeu-vos-hi que també el flamenc és una espècie que ara, bueno, aquests dies sembla que hi havia un parell, eh? no, aquest estol va ser excepcional, però sempre n'hi ha, sobretot joves, en aquest estol hi havia set que estaven marcats i curiosament cap era del Delta, no sé per què, potser ja els del Delta no s'aturen, eren tots de la Camarga i hi havia un fins i tot que tenia 27 anys. Clar, això ho van publicar a les xarxes, eh, sobretot a, bueno, a Instagram, a Twitter, a l'Ajuntament, perquè... llavors això vesteix molt, no? aquesta, aquesta feina d'anar donant, posant en valor, escolteu, no, que aquests flamencs són de la Camarga, però que clar, aquí ho, ho necessiten per aturar-se, i si ho cuidem se n'aturarà, clar, i la gent veu això, diu, hòstia, jo vull que s'aturin més i tal, no? per tant hi ha aquesta feina que els, els ocells t'ajuden, i aquestes espècies en particular. Aquesta és una altra espècie que jo tinc una especial apreci, apreci per una espècie quan jo era jove venia a veure aquí el Delta, pràcticament es veia en migració però mai s'aturaven. Doncs ara és una espècie que sobretot en el pas postnupcial és molt fàcil, que la trobem aturada, en el, després si tenim temps us en un vídeo, aturada a la platja, cosa que abans era impensable. Eh? En aquest cas, el, el, bueno, ja ho veieu, el xatrac gros, té el mateix patró, fixeu-vos-hi, el pas pre-nupcial, post post-nupcial, i que ha augmentat moltíssim, eh? sobretot a les zones de l'època de l'estiu, quan és l'època era la pitjor, en el cas de com els altres, eh? aquest patró que, que es va repetint en totes les espècies. Una altra espècie que era raríssima és el corroc, eh? que tampoc, doncs ara és, en aquest cas el postnupcial ja no es veia, tampoc es veu, això deu tenir a veure amb la fenologia de l'espècie, però es veu amb molta més facilitat, fins i tot parat a la platja, juntament amb els xatracs bec llarg, que, que hi ha una espècie que només es veia, però ara es veuen nombres molt més grans. Eh? Però fixeu-vos-hi, també hi ha un efecte positiu en el tancament. Eh? Penseu que aquí l'única gestió que s'ha fet, bàsicament, ha sigut tancar els accessos, que si tenim temps podem parlar com si està ben fet o mal fet, i posar observatoris. L'altra espècie que també és una espècie d'altaica típica que veníem a veure aquí, doncs també ara la veus, abans es veia, però ara es veu amb molta més probabilitat, que és la cabina cap blanca. Eh? I, I una cosa que hem notat és que els ocells no només es veuen més dies per tant estan més temps aturats en el nostre lloc, sinó que també es veuen amb més nombre, però com que no tenia temps no us he, no us he pas, uns gràfics de el nombre d'individus respecte als 10 anys anteriors, els màxims respecte a aquests, no? i això tot gràcies a Ornito, eh? vull dir que entreu dades a Ornito, encara que no us donin els prismàtics, com hem dit abans, ja, ja, no, ja està, eh? no ho sabíeu això no? Ja, no, ara ja no, ja no te'ls donaran encara que la llista completa, però les entreu igualment. Una altra espècie que teníem un pas prenupcial espectacular era el, el, el pòlit cantaire, però si fixeu el mateix altra vegada ha eh, permès aquest tancament que també puguem veure-la pràcticament el, el, durant el, el postnupcial. Eh? El bec d'Helena, eh? un altre exemple espectacular. Evidentment, no, aquest, aquesta foto està feta eh, allà, eh, a la Tordera. El que passa és que això va ser un dia excepcional, que n'hi havia cinc de juntes, però eh, pot haver-hi un parell, dos, però ja ha deixat, ja ha esdevingut un animal molt més freqüent del que havia estat eh, fins ara. Cames llargues, eh? eh aquest és un ocell que possiblement el prenupcial eh, bueno, eh, s'ha doncs mantingut més o menys igual, però tornem a repetir el patró en aquest cas del, del, del postnupcial. Aquest any fins i tot, tot i la sequera, la desembocada de la Tordera doncs, ha mantingut un nivell d'aigua, i ha permès que algunes espècies aquestes aguantin. També, no sé si ho coneixeu, hi ha hagut una mortalitat de peixos, que o si sigui, tenim temps ja us explicarem el per què i les problemàtiques. Eh? Vale. Bueno, una altra espècie eh? d'aigua moll, en el cas del blauet, fixeu-vos-hi el mateix, eh? el postnupcial també ha augmentat moltíssim, tot i que aquest ocell no és tan afectat per la, per la, per la presència humana. No? Tot i que així eh, veieu que hi ha un augment, tant en el perinupcial com en el postnupcial. I aquest no és un ocell d'aigua moll, però us l'he posat perquè dintre de la categorització no, de, de, de les espècies, la protecció de les espècies, és l'espècie que tenim amb el, de moment amb el valor més elevat. Em sembla que ara l'han posat a l'annex 1 del nou decret. És la terrarola. La terrarola hi ha en Cordero, que és el primer... Eh, Pedro Cordero, que és el primer que va fer el, el, llibre de les Aves del Maresme, que el va fer en castellà l'any 1983, la cita criant a la zona eh, es via més o menys com extingit. Llavors, fa dos anys van criar tres parelles, no ho han tornat a fer, i aquest augment de la probabilitat de ser vista no, no és un augment de nombre d'individus, que s'explicaria perquè l'augment d'ornitòlegs amb l'interès de la zona, per tant també amb interès d'espècies rares en la zona, i una d'aquestes és la terrarola, no? que cada any se'n veuen forces en migració, però fixeu-vos-hi que fins i tot en època de cria les podem trobar. Uh, eh, ja us ho torno a repetir, l'indici més important de cria va ser fa dos anys, que, que hi havia tres territoris cantant, no van acabar criant per haver un xàfec d'aquests com el que va haver-hi aquí a la pel·lícula d'en Pons Feliu, que no té res a veure amb Pons Feliu amb el xafa que van fer marxar les terraroles de, de la zona. Eh? I ara em sembla que en toca la joia de la corona, perquè com veieu tota aquesta gestió, eh, bé, eh, eh, s'ha anat enfocat a la millora, sobretot dels migrants, però que nosaltres la nota la volíem amb el tema dels nidificants. Penseu que els nidificants necessiten requeriments molt més eh, bons que no pas els, els, els migrants, i un dels possibles nidificants, els quals ens donaria no, que, la gestió estupenda, és el Corriol Cama Negre. Aquí és les dades d'Ornito, fixeu que en aquest cas és espectacular. Aquest ocell necessita tranquil·litat a les platges, cosa que no tenia no criava a la zona des del 1996. Val? Ja no us faré cap més spoiler perquè ara li toca a l'Helena. Bueno, ja heu vist que, les, que les, els resultats que us hem presentat són molt significatius. Ha, ha, hi ha hagut un gran canvi. No? Aquests resultats van, van servir perquè la implicació dels, dels ajuntaments es materialitzés eh, per exemple amb la tanca, aquesta és la tanca de la banda de Malgrat, és la tanca que no deixa passar a la gent a la zona de la platja, i, i és, és gràcies a la implicació de sobretot la tècnica de, de Medi Ambient de l'Ajuntament, la, la, Laia Gómez, que, que ha sigut molt conseqüent amb la seva aposta i no és fàcil perquè els temporals marítims tiren la tanca a terra i, és la reposta constantment. L'Ajuntament de Blanes és, és una mica més laxa amb aquest tancament, però des d'anar de en món seguim lluitant i recordant-li. I s'ha materialitzat amb aquests dos miradors. No? Tenim el mirador de dalt, que és el mirador de Malgrat, on podem trobar... Eh, és més per estar davant de mar, com si diéssim, dona la petita llaconeta que hi ha a eh, a la desembocadura i a Marc i va molt bé per veure ocells marins i, i de litoral. Podem veure xatrac gros, eh, xatrac bec llarg, eh, mascarell, baldriga, etc. Tant passant, narrant de Marc com eh, posats a la barra per descansar. No? I aquest és el mirador de Blanes que està més cap a la pujant una mica més al riu, això també ens permet que, que podem veure més ocells d'aigua molls, i hi ha de tot, hi ha Martinet, Bet Blaner, hem vist el flamenc, canellà, i davant justament hi ha una joca que hi van els ardeits, i l'any passat amb un seguiment que vam estar fent d'aquesta joca vam veure que eren 267 exemplars. No? Uh, si pots passar la següent. En segueix treballant i hem eh, arribat a, a firmar un document amb l'Ajuntament de Malgrat per un terreny de custòdia que està justament eh, a la zona restringida. En aquest terreny, des del pas del Glòria, hem fet diverses actuacions entre les, les persones associades i amb, amb voluntariat. No? Primerament vam, vam fer una escampada general de totes les restes orgàniques i vegetals que havia portat el Glòria, els troncs, etc perquè els ajuntaments tenen molta mania de deixar-ho tot com jardinets i posar-ho... Tot, tot molt ben posat amb un racó i resulta que és el és el menys natural. Eh, i per exemple també van fer jornades de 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 planta invasora a l'hora que també van plantar, no? Perquè Bueno, aquí podem veure aquests brots que és de capironat marí, que és la reixa de hoqueri, que és una planta que es va extingir a la península fa 150 anys i que s'han trobat únicament a les Colombretes i a, i a Santa Osana, que és el municipi conlindant amb el Gran de Mar. Vam agafar llavors i en vam plantar, vam fer una jornada sencera, dues jornades, i estem molt contents perquè ara tenim més de 50 exemplars que s'han arrelat molt bé i tenen una molt bona alçada. No? I Evidentment és un medi aquest espai molt propici per a la nidificació. No? Penseu que a la desembocadora de Tordera el primer any del confinament van veure fins a 5 parelles de corriol menut i aquest any hem estat, és el que us deia ara l'Enric, hem estat fent el seguiment d'una parella de corriol camenegra que només tenia un ou, que al final va, va estar depredat però vam estar fent el seguiment i vam poder veure que unes setmanes després que quadraria amb una segona aposta vam veure un exemplar d'un juvenil. Això no vol dir que fos un dels nostres fills, com si diéssim, que podia haver vingut de qualsevol altre lloc, però almenys es demostra que, que aquesta zona s'està gestionant d'una manera exitosa. No? Um, aquest d'aquí. Hem seguit, hem seguit fent feina, us, us expliquem que Anant és una associació jove, com heu vist, tot, es va, tot va passar al mateix temps, eh, és una associació molt diversa que té botànics especialistes en amfibis, en red, amb redpils, eh, aficionats com jo, eh, gent que només és sensible a la natura i les nostres bases estatutàries són l'estudi de la defensa i la difusió de, de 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 l'al nostre medi, medi territorial que és que és el Montnegre i la conca de Tordera, no? Amb aquestes amb aquestes ganes i amb aquestes forces de defensar el teu, perquè ho coneixes, perquè ho estimes, és amb el que amb el que ens dona encara més forces per seguir, no? Ens queda molta feina per treballar, molta molt molta cosa per fer, seguirem emprenyant els ajuntaments per valorar aquell espai, seguirem eh intentant que es consideri que hi hagi una estratègia dels tres deltes, doncs com us hem explicat abans, eh, les zones humides eh, s'han de preservar i creiem que això és molt important. També estarem lluitant pel pla de motes, que, que, és, que és el pla que, que ha presentat ara l'ACA per el trencatge de les motes del riu Tordera i això ens pot afectar molt a l'hora que estarem fent uh, jornades de difusió i de coneixement de l'espai i estudis, estem fent un atles d'amfibis de, de la conca de Tordera i res, dir-vos que, que, seguim endavant que ha sigut, ara us ho deixem a la vostra elecció, si ha sigut un desastre o una sort, que hagin passat eh, el confinament i el glòria per, a, per aquest espai, però per la nostra manera de veure-ho, realment ha estat una sort. Res més. Moltíssimes gràcies. I ara, si ens permeteu, eh, us teníem preparat uns tres vídeos curtets, eh? perquè si no m'arranyaran els regidors. I espera't primer... bueno, no sé... Que el... Sí, sí, nosaltres ja tenim la feina feta. El, el que diu Xatrac Gros i Varis... Aquesta imatge la podríem filmar aquí al delta de l'Ebre, que no de la Tordera, i ara és possible filmar-la allà també. Quan es moguin... Com posat més els que van passant. Aquí són els primers de Catalunya, no? Va dir en Romero. grossos. Ara ve un altre vídeo que també Espereu que els gaudiu. Això que té és un llobarro, eh? Perquè suposo que Voleu saber com acaba el vídeo, no? Perquè va estar una estona... Els llobarros sense cap encara belluguen. Eh? Dono, dono fe que, que aquest vídeo és d'allà, eh? jo també hi era i vam aconseguir no parlar perquè normalment quan estàs al observatori sempre hi ha gent i quan graves vídeos se sent la gent no. li costa, eh, molt, vull dir que no... Fet, aquesta és la importància que dèiem de, de, de posar els troncs una altra vegada a la platja, etc. Eh, és, era, li anava perfecte perquè es perxaven aquí i era el seu menjador. Ara sí, ara ja està. Vull dir que gràcies per haver vingut i si teniu alguna pregunta... Gràcies.